Què pensa de l'habitatge la Sílvia Oriols, que no la tinc una mica lluny físicament, però també voldria saber quina és la seva idea, què faria per tal de solucionar aquest principal problema que hi ha en aquests moments a Catalunya. La realitat és que els darrers 20 anys ha augmentat un 15% la població de Catalunya per culpa d'onades immigratòries massives i invasives i per contra la construcció d'habitatge ha caigut un 84%. Per tant, no hi ha hagut una previsió a llarg termini. S'ha fet polítiques de volem acollir, però no s'ha preparat el país per acollir absolutament a ningú. I la solució no pot passar per anar construint 50.000 o 100.000 pisos amb els diners públics dels catalans, dels contribuents catalans, per acabar-los atorgant a famílies nouvingudes acabades d'arribar que sempre poden acreditar més fills o menor nombre d'ingressos. El que cal fer és que el nostre jovent pugui emancipar-se i tingui preferència a l'hora d'accedir a aquest habitatge públic. I això es fa posant clàusules que estipulin que com a mínim hi hagin 18 anys d'empadronament a Catalunya per tal de poder accedir a aquest conjunt de pisos. I el que ens cal és una moratòria amb ràpida celeritat d'immigració, perquè no n'entri ni un més fins que no haguem solucionat tots els problemes que tenim en aquest país, que ara mateix està col·lapsat per culpa de les polítiques immigratòries nefastes dels governs d'esquerres i d'extrema esquerra que hem patit els darrers anys.